Hola, escriptores i escriptors i amants de les lletres en general. Soc Carla Gràcia i això és La pàgina en blanc. La primera vegada que em van preguntar què vols escriure, Carla, va ser en el meu primer curs d'escriptora així, més seriosa, no? I jo, tota innocent i bona, vaig dir vull escriure amor per aportar amor al món. Tothom va riure perquè jo aleshores no ho sabia, però és que es veu que les novel·les romàntiques fan riure o a molta gent les menysprea. Després, el problema va ser que durant tot el curs només em sortien suïcidis, morts, assassinats. I llavors vaig necessitar temps per treure dolors interns per poder descobrir més llums. Però oblideu-vos-en, la novel·la romàntica sustenta un 20% de la indústria mundial del llibre. Si sou valents, escriureu novel·la romàntica. Avui us donem les claus per escriure novel·la romàntica. Parlem amb l'autora Mar Bosch. I llegim el llibre de la senyoreta Banca. Per què té mala fama la novel·la romàntica? 3 punts. Primer, les coses tràgiques ens semblen més interessants. Em sembla que allà sí que estem parlant de coses importants perquè tothom plora, mor molta gent i és tot molt dolorós. Però, aviam, en el nostre dia a dia, les qüestions que també ens importen és les relacions que tenim amb les persones, aquell amor que vam tenir, si hem escollit bé la persona amb qui estem, no? Totes aquestes coses ens importen i ens condicionen la vida. De fet, la meva editora, amb l'últim contracte del llibre, em va dir Carla, però en aquest llibre, si us plau, que acabi bé. Per tant, està bé viure els llibres amb alegria, que puguis tancar i no sigui sinó que sigui que bé, no? Això també és bonic. Segon, la literatura romàntica va néixer de la mà de les dones. Van ser les dones qui van posar el focus a les relacions internes, a les relacions sentimentals i que van començar a escriure i a publicar les dones que fan aquelles coses així entre elles, i mentre es prenen te. Ara, encara, hi ha molts homes que escriuen literatura romàntica amb pseudònim femení. Per tant, encara hi ha aquesta etiqueta en el gènere. I és una pena, perquè la literatura romàntica parla de tots i és bonica per tothom, no? I és interessant per tothom. Tercer punt, pel qual segurament tens un prejudici sobre la novel·la romàntica, perquè es diu que és literatura barata, que estan mal escrits els llibres, que estan fets superficialment. I això és mentida, com en tots els gèneres. Pots trobar un gran drama que sigui un dramón i que estigui molt mal escrit. I pots trobar una novel·la romàntica que sembli lleugera i que en realitat estigui molt ben feta i estigui molt treballada literàriament. Per tant, no discriminis, la literatura romàntica és el futur. Si vols vendre, si vols viure i a més t'interessa, és un gran espai on pots destacar com a escriptor o com a escriptora. Per tant, si volem escriure literatura romàntica, què hem de tenir en compte? Una cosa fonamental, i són 3 sigles. H, happy, ever, after. Happy ever after. Sempre, en qualsevol ocasió, la novel·la romàntica acaba bé. Per molt complicat que ho tinguin els personatges, per molt difícil i moltes dificultats, ha d'acabar bé. Acabar bé no vol dir que sigui perfecte, no vol dir que fins i tot acabin junts sempre i... No, pot ser que hi hagin algunes variacions, però acabarà bé. Això és el que espera tot lector de literatura romàntica. I no vinguis a ser innovador i original perquè no et compraran el manuscrit els editors i en cas de que tinguis algun editor boig que t'ho publiqui, els lectors no t'ho voldran llegir. Per tant, busca l'originalitat en altres parts, però no en el happy ever after. Altres punts de la literatura romàntica que has de tenir en compte. Pots transgredir.
No cal que sigui una noia perfecta, un noi perfecte, que es coneixen, tenen moltes dificultats i al final estan junts. No, poden ser una noia molt imperfecta amb un noi molt perfecte que els hi va malament i finalment la noia descobreix que hi ha una altra persona que és més interessant a la seva vida. Podem transgredir gènere, podem transgredir races, identitats, espais, temps. Podem fer novel·la romàntica de ciència-ficció, de fantasia, de viatges, d'humor, fins i tot. Tens molt espai per crear, per divertir-te, per passar-ho bé i reivindicar, també. I també en el llenguatge. I transgredir en el llenguatge, què vol dir? Però hi ha moltes maneres de transgredir llenguatge, de jugar amb el llenguatge per ser molt vius en les imatges, per arribar al lector sense ser excessivament explícits, per exemple, amb insults, que els personatges parlin malament, que diguin paraulotes. Això no és transgredir, això és ser mandrós. Per tant, intenteu buscar altres maneres d'expressar aquelles escenes que ja s'han representat tantes vegades en literatura, que formen part de la literatura romàntica i que haureu d'atacar d'una manera una mica més original. Poseu la vostra originalitat aquí. I si algú us diu, literatura romàntica, escrius això? Aviam quan escriuràs una dramàtica? Perdona, la literatura romàntica és la que permet que hi hagi l'altra literatura. Doncs us porto el llibre de la senyoreta Bungle, de D. Stevenson. És un llibre amb el que m'ho vaig passar molt bé. Us ho passareu molt bé. És una senyora que viu en un poble petit, anglès, no? Típic, tradicional, pintoresc, i comença a escriure un llibre sobre els seus veïns. I els comença a caracteritzar. I aquest llibre, per casualitats de la vida, es publica i els veïns es comencen a veure relacionats amb aquest llibre i comencen a passar peripècies. Clar, vosaltres direu, això és una novel·la romàntica? Al final, el més important no és l'amor. No, és que hi ha un punt de novel·la romàntica en el qual sí que hi ha una història d'amor i sí que hi ha aquest punt de voler estar en parella o d'estar sol, però la realització del personatge el troba a través de la literatura i això també és molt bonic. I pensem que és una dona que va néixer a principis de segle. Aquest llibre és del 1934. A més, ella era neboda cosina del Stevenson, de La illa del tresor, entre moltes altres obres. I clar, ella era de baixa categoria, escrivia per aquestes les dones que s'autoanomenaven Daisies en el seu nom. Va ser molt famosa en el seu temps, va escriure més de 50 llibres, era molt coneguda i tothom tenia ganes de llegir el següent, perquè això sí que ho té, la literatura romàntica enganxa. Doncs anem a llegir el principi i veureu com és molt clara, no s'enfarfega, no s'autocontempla, no és exagerada en les emocions, és molt directa i va molt a les accions i a la caracterització dels personatges, que és el més interessant. Els panets de l'esmorzar, comença així. Un bon matí d'estiu, el sol va treure el cap per sobre dels turons per mirar la vall de Silverstream. Comença presentant la vall, perquè serà al centre del problema. Era tant d'hora que hi havia poc per veure, a part de les vaques de la granja 12 Trees, als prats de la vora del riu. Pujaven a poc cap a la granja perquè les munyissin. Les ombres encara eren ben negres, estranyes i desmanegades, com imatges de monstres prehistòrics avançant per l'herba exuberant. A la granja hi havia moviment i s'enlairava una espiral lenta de fum de la xemeneia de la cuina. Al poble de Silverstream, a la fondalada més avall, la fornera va ser la primera de despertar-se, ja que s'havien de preparar i coure al forn els panets de l'esmorzar. La senyora Goldsmith s'encarregava personalment dels detalls de la fleca i estava orgullosa de la puntualitat dels repartiments. Anava d'un cantó a l'altre, va despertar les seves filles sense gaires cerimònies, va pastar la massa per als panets, mentre controlava la llenya dels forns i parava l'orella per si arribava en Tommy Hopley, que repartia els panets per Silverstream abans d'anar a l'escola. En Tommy havia arribat tard un parell de vegades últimament. Ella havia informat la seva mare que, si tornava a fer tard, hauria de buscar un altre noi.
està parlant de la quotidianitat d'un poble, no? Recordeu que us deia que la Margaret Atwood parla del trencament del patró, de quan comença la història, quan tot va bé i de cop i volta passa alguna cosa. Aquí ens està explicant la comarca, un poble preciós, bonic, on tot passa amb la certa quotidianitat, amb aquell benestar de ai, que bé que s'està aquí. Sí, però ja t'està deixant anar adjectius com que pujaven a poc cap a la granja perquè les munyissin, les vaques, i les ombres encara eren ben negres, estranyes i desmanegades com imatges de monstres prehistòrics avançant per l'herba exuberant. Per tant, ja t'està dient que anem a parlar de l'antiguitat i la nova era. La nova era on les dones publiquen, tenen èxit i confronten els seus veïns si fa falta. Això és la novel·la romàntica, també. La novel·la romàntica parla de coses importants, dels canvis d'era, de la llibertat de les dones i dels éssers humans. La Mar Bosch ha guanyat nombrosos premis, com el Just Manuel Casero, el 7è Cel de Salt o el Premi L'Illa dels Llibres. Ha escrit novel·les per adults i per joves. El seu darrer llibre és L'edat dels vius. Com et va venir això d'escriure, de ser escriptora? A veure, em va venir de molt petita, suposo com a tu i a totes i tots els que escrivim. Sempre he tingut molta inquietud i molta necessitat de comunicar i d'expressar, també, no? No anirem a fer discerniments. M'agrada explicar el relat, perquè a vegades la nostra pròpia vida és com un relat, no? I ens expliquem a nosaltres mateixos a través d'una tramada d'històries. Jo tinc una germana més gran que jo, amb síndrome de Down, i anàvem juntes a l'escola, no? I ella sempre ha tingut dificultats d'expressar-se i la meva missió, automissió, perquè a mi ningú em va dir tu seràs la traductora de la teva germana, no? Doncs era explicar a la meva germana el món, no? A veure com ella el que deia, que els altres ho entenguessin, i a l'inversa també, que ella entengués moltes coses del que ens passaven, del que li passava amb ella, però a través d'històries, no? Li feia fitxes, petits contes, historietes, no? I aquí jo crec que va sortir la meva dèria, no? A partir d'una necessitat. Clar, des d'una necessitat emocional, però també des de l'entesa del públic. És a dir, tu entenies i tu ja tenies com una empatia, no? O vas desenvolupar l'empatia per entendre que tu comunicaves havia d'arribar a algú. Sí. Per mi era important la comprensió, que s'entengués, no? Perquè sembla mentida com ens costa d'entendre la diferència, no? I com tot el que surt dels patrons d'estàndard, doncs ho apartem, no? I jo que no volia, o que sentia que no volia permetre, no? És que ella se l'apartés pel fet de no poder-se expressar, no? A veure, Mar, tu ets una persona entusiasta, positiva, apassionada. A mi m'encantes, sí, m'encantes. Gràcies. Transmets aquest positivisme que és fantàstic. I ara et pregunto per les ombres, és a dir, sempre tens aquesta alegria de publicar, però amb quines ombres t'has trobat dins del món editorial? Jo crec que em diferencio molt la imatge que mostra un públic, que et puc mostrar a tu o en el món, no? I llavors la que hi ha a casa, no? A casa meva em diuen que sóc una pessimista de mena, que sóc una dramàtica, que tot ho veig negre, que cada 2 per 3 vull tirar la tovallola i no... que és molt diferent. En canvi, quan em projecto cap enfora, el meu rictus és aquest, no puc. Hi ha gent que es posa nerviosa i mira per terra, no? Doncs jo somric i miro els ulls, no? És la meva manera d'estar en el món. I el món editorial té això, d'aquestes llums, que és aquesta recepció. De fet, he tingut molta sort amb la crítica i amb el camí que he anat fent. Jo crec que si la cagués gaire amb algun llibre, que això també pot ser, doncs estaria un temps sense escriure perquè em vindria el món a sobre, però ja hi tornaria, no? És molt difícil perquè si hi ha una cosa que és relativament fàcil i depenent de l'atzar, que és la primera publicació, l'entrada en el món editorial, aprofitant la joventut i aquesta devoció que hi ha per la novetat, no? I pels nous talents i per aire fresc, no? Recordo el meu titular és Aire fresc de la mà de Mar Bosch, l'hereva de Calders, no? I clar, comences així, per la porta gran. Però veus que és un patró que es repeteix, no? Cada any hi ha l'aire fresc, cada any hi ha la novetat, no? El que em va dir un bon amic escriptor molt als meus inicis, em van dir el difícil és mantenir-se, el difícil és millorar, continuar endavant
i estar més o menys present en aquest món on les novetats t'aclaparen, on tu tens un llibre que t'has estat 2-3 anys, molt d'esforç, molts cangurs, molts nens picant a la porta mentre escrius, i això ja saps de què parlo. I llavors l'obra en el mercat és visible 2-3 mesos anant bé, fins que arriba la següent tongada de 1.000 escriptors que han publicat una cosa tan o més bona que la teva i l'enterren i adeu. Quina és la teva estratègia per millorar? És a dir, com ho fas? Perquè a vegades no és fàcil, tampoc, saber en què pots millorar. Cadascun és molt conscient dels seus punts forts i dels seus punts febles. Jo sé quins són els meus punts forts, no? Però intentaré no fer-me grassa, no espaterrar-me en aquests punts forts i anar a millorar aquells punts febles. Anar a jugar amb allò que tinc carències, no? Doncs llegint molt d'autors que en saben més que jo, per exemple, de fer històries, de travar trames, de crear agilitat d'una altra manera que no sigui amb el simple gust del llenguatge, que jo crec que és un dels meus punts forts, no? La llengua mateixa, no? I les qüestions de llengua i de pensament a través dels constructes aquests. Encara que us feu els forts i que digueu que no us importa i que l'amor és una tonteria i que al final doncs, el que importa és connectar amb les persones i totes aquestes coses, a tots el que ens importa és l'amor. Ens encanta enamorar-nos perquè és com si ens xutessin de cop i volta una droga absoluta, no? A qui no li agradaria? Sense tants problemes secundaris o algunes vegades alguns més forts. Avui us proposo un exercici. Escriure l'escena en la que 2 personatges es coneixen. 2 personatges que s'agradaran molt, però que en aquell moment es comencen a odiar. Doncs fins aquí el programa de la pàgina en blanc d'avui. Esperem que us hagi agradat i que us hagi portat una mica d'amor a les vostres vides, perquè en aquests moments també fa falta. Ja sabeu que podeu recuperar tots els programes a FibraCat TV a la carta o a les meves xarxes socials. Si teniu suggeriments, ens encantarà escoltar-vos. Seguiu escrivint, que segur que podeu canviar moltes coses vostres i del món.